Vol una bossa del Gran Recapte. Més de 10.000 voluntaris a Barcelona col·laboren amb la campanya del Gran Recapte d'Aliments, que ja està en marxa. És la primera vegada que faig de voluntari aquí al Banc d'Aliments i m'he animat, bueno, perquè ja que econòmicament pues, no puc col·laborar aportant aliments, a lo millor pues, socialment sí, llavors pues, ajudo a aquelles persones, a animar persones a que puguin col·laborar i a fer una bona causa. Si no es pot d'una manera, es podrà d'una altra sempre. Com aquest, al Mercat del Ninot hi ha 1.000 punts de recollida repartits per tota la ciutat, on es poden deixar aliments bàsics com llegums cuits, llet, conserves i oli. L'ajut és algo més important que una almoina. És a dir, que si en lloc d'un quilo o un litro de llet ens en poden donar 6, posem per cas un paquet de 6, doncs també, evidentment, cadascú amb la mesura de les seves necessitats, i això és la solidaritat ciutadana la que ens ho permet fer. Considero que hi ha molta gent necessitada, que no tenen diners per comprar, i ara, pues, com que aprofiten per recollir, pues, aprofito també per donar alguna cosa. Lo principal, la leche, el aceite, lentejas. Cada año algo, hago algo. Este año he hecho más porque veo que cada vez hay más hambre. Me da mucha pena ver a la gente como está. Y yo tengo 4 hijas y tengo nietos, y pienso que si algún día me puede pasar a mí, me gustaría que a mí también me ayudaran. Des del Banc dels Aliments s'han proposat recollir 2.000 tones d'aliments a Barcelona. D'aquesta manera es podran abastir les 100.000 persones necessitades que es calcula que hi ha a la ciutat. Moltes gràcies, que vagi bé. Adéu.